Bé, els xiquets de tercer tenen preparat un teatre de la tardor i se diu El mar de la tardor. Ai, que no arribe! Tan tranquil com estava prenent el sol. El mag de la tardor anava d'un cantó a l'altre. Semblava un sac de nervis. Anava tranquil que ni s'adorava, que de la seva maleta on duia totes les coses de la tardor caien unes fulles. Espere! Va cridar la maquinita. Espera un moment! No em deixa aquí! I va pujar al tren fent un gran bot. A veure... Esperen haver-me deixat l'aigua. Fa uns anys me la vas deixar. I a veure... Sí, està aquí. Espera un moment, que encara no ha de sortir. Va dir mentre mirava dins de la maleta. Bé, dormiré una mica fins a la meva sessió. I el mag es va adormir. Un xiulet el va despertar. En la finita anunciava que era la seva carrera. Bé, ja vinc, va, anem per feina. La seva carita va posar dins. Havia d'anar a repartir pels camps i per les ciutats totes les coses que portava dins de la maleta. I havia de canviar el paisatge, refrescar l'ambient, avivar les nens, regar per terra i tot havia de fer ell sol. Uf, quina calor que fa aquí. Caldrà solucionar-ho i en obrir la seva maleta fa sortir del grup. Però a veure, per aquí teníem... Ah! Sí, això és el vent, que ajudarà al fred. Va fer el camí que sempre feia i en arribar als camps es va apurar per canviava. Això és el que a mi m'agrada, veritat que és bonic. Va tornar a omplir la maneta, va sortir moltes flors de color i va entrar a les arbres per caure una fila de fulles daurades. El vent l'escampava per terra. Feia caure les que encara quedaven a les tapes. Colors vermellosos, groguets i marrons, acolorir el paisatge. Un núvol ple d'aigua va regar-ho tot i va deixar un agradable color de terra mujada. Veritat que és bonic! Sí! Dígame un és que saben perquè encara eren dins. Ja ho sé. Ja podem fugir. Correu! Enfileu-vos els mantells més altes, pugeu-vos als arbres, campeu-vos per terra. El nostre tardor va deixar el seu rastre pels camps. Després va marxar cap a la ciutat i allà per on passava deixava boira, fulles, bufades de vent, pluja i fred. Va arribar en un parc on hi havia un tren. En veure'l va pensar que no aniria gens malament deixant algun basal perquè els nens poguessin jugar i va obrir la maleta. Va agafar un núvol i el que li faltava ara. Sembla que tot està complet, però encara quedaven coses dins de la maleta. Es va dirigir cap al tren, va obrir la maleta i es va omplir de jerseis, botes, paraigües. Uf, no podria
els seus companys i deixar la nostra expressió.